El futur s'ha d'escriure també en el sector agroalimentari. Amb aquestes paraules, el president de la Generalitat, Ximo Puig, ha reiterat que la futura llei d'estructures agràries garantirà la professionalització i la modernització d'aquest sector a la Comunitat Valenciana. El cap del Consell ha presidit la reunió extraordinària de la Junta de Govern de la Comunitat General d'Usuaris del canal Xúquer-Túria, en la qual ha assenyalat aquest canal com una obra hidràulica vital per a l'economia valenciana. És fonamental la modernització de regadius, renovar i modernitzar tota la nostra agricultura. Esta setmana passada, precisament, el divendres passat, el Consell va aprovar la Llei d'Estructures Agràries de la Comunitat Valenciana, que el que pretén és garantir aquest camp competitiu, modern, respectuós amb el medi natural, en un protagonisme important de la professionalitat en el camp i de que finalment s'aconseguís que allò que desgraciadament encara en aquests moments no tenim totes les garanties de que s'aconseguís, que és que la gent pugui viure de veritat dignament en el camp i pugui tindre una qualitat de vida que és el que se mereix qualsevol ciutadà. Puig ha assegurat que la Generalitat ha invertit 7 milions d'euros per a consolidar el reg localitzat de la comunitat de regants de Massalet de Carlet, on ha visitat les obres de la bassa de reg executades per la Confederació Hidrogràfica del Xúquer i les de la bassa del Maco Carmelet, a càrrec de la Conselleria d'Agricultura, Medi Ambient, Canvi Climàtic i Desenvolupament Rural. El president també ha realitzat una visita institucional a Carlet i ha assenyalat que el municipi constitueix des de sempre una referència dels millors valors dels valencians: treball, esforç i capacitat de creure en el futur.